en la part final del concert, a la cloenda, i com ja sabeu, aquest concert l'hem titulat Festa, Colors i Música. Música en qualitat, festa, esperem que també. I ara una mica més de colors amb vosaltres, us hem repartit abans unes... Exacte, és el moment que fem-nos d'aquestes tires de colors en prima al teatre de colors. Esteu preparats per fer molta festa final? Sí? Doncs moltes gràcies per ser aquí i per celebrar un concert